Bona part de la societat tradicional valenciana durant segles i segles ha estat formada per la gent de mar, mariners, pescadors, calafats i altres persones que vivien a la vora i dins de la mar. Les seues experiències i la seva sapiència ha quedat reflectida en unes formacions lingüístiques que anomenem fraseologia. Uns personatges importants per a aquella societat eren les persones majors o no tan majors que tenien acumulada eixa sapiència. Eren denominats gats vells. Uns gats que eren importants per a la navegació i per al trasllat de mercaderies perquè fins i tot en el consolat de mar consta l'obligació de portar aquests animals per tal que ratolins i altres petits roedors no acabaren amb elles. Per tant, el gat, els gats vells, són patrimoni dels valencians i de les valencianes i este llibre vol ser un homenatge a tots ells.